Com es diu la faz de la tierra? Se diu la faz de la tierra. La faz de la terra. El millor festival que n'hi ha és este. Ahí teniu això. Ens hem assabentat que hi ha un assassí solt pel festjoc, que l'any passat es va carregar a obrir un pas al tall i a 121 decibels, i enguany ha amenaçat encarregar-se a Mugroman i agraviats. Canta-ho tot! Puc assegurar que jo mai he estat en aquest festival i tinc testics que ho poden corroborar. Festjoc. Això què és festjoc? Festival que estan tots ple de peluts, tirats per terra, tirats en tendes de campanya, tots mamats, fumats. Jo me quedo a la meua horta, i allí me planten les meves tomaquetes i cull les meves carxofetes i ahí soc el més feliç del món. Mentida! Tenim imatges que t'incriminen. Les preguntes són difícils, les respostes senzilles. Teniu un gotet d'aigua, per favor? Però tens got de la gira? Que si tinc got de la gira? Per supost! Tu què t'has pensat? Mira aquestes cares i digues qui ha segut. Esa última casalla no feia falta. Vaig a tu! Jo baixego! La dolçaina a les 8 del matí te la pots ficar pel cul. Jugar al truc, i estoy donut, no tinc l'ambit, és un delit. Jo tinc a l'espasa i tu la mania, per la bicicleta que els encalarem a veure l'envit, que sí que l'hem mogut, ell porta 33, ara